vital, debatre amb la ciència allò irreal. El que és fantàstic o bé un retrocés, només la raó ens portarà al progrés. Per fi la nit, per tots s'escampa l'última nit, la més llarga, la concloent, la del somni anhelat i més profund. Un monstre marí, és el peix blau, el ser més terrible de tot el mar blau. Mai miris els ulls del peix blau, si estimes la vida, aquesta és la clau. La batalla comença, s'escapa un medicament, s'atrinxera la ciutat, com a foc lluitarem, amb fusells als cabrons, amb pomes i pistoles farem fora aquests cabrons, sí!